39a edició de la Fira del Cavall Hispabretó 2011 ha fet rècord d'assistència amb més de 25.000 visitants i ha ocupat d'activitat la zona del polígon de Puigcerdà. Ramaders catalans, espanyols i francesos han exhibit vora els 1.300 caps de bestiar en un espai firal de més d'11.000 metres quadrats i 130 corrals. Des de 1981 també s'hi celebra un concurs d'aquesta raça equina on es valora l'equilibri postural i morfològic del cavall, les seves proporcions, la salut del pelatge i l'elegància de moviments. Ha sigut una tradició de sempre, sobretot d'aquesta comarca, i llavors el futur està amb això. Mireu, de jovent aquí n'hi ha un paquet encara que li agrada. Suposo que molt ho fa el concurs. I el tipus de bestiar que és un bestiar molt noble, llavors molt net, si vols tu, i clar, i per això il·lusiona, molt de jovent es dediquen, bueno, li fa il·lusionar amb aquest tipus de bestiar. Arran d'una denúncia del grup Animals Angels per incompliment de normes que regulen el tracte de tots els cavalls, la Generalitat prepara una llei específica per diferenciar les necessitats d'una raça salvatge com l'hispanobretona de la del cavall de sella, que és considerat un animal de companyia. D'aquesta manera es vol facilitar els tràmits dels ramaders davant l'administració. El president de la Fira del Cavall, Pere Tor, ens explica que aquest és un dels principals problemes que pateix el sector. Ells presenten denúncies a Brussel·les, Brussel·les envien informes a la Generalitat de Catalunya i aquests, esclar, ens van trametent cada any normatives que hem d'anar intentant complir nosaltres. I clar, aquí ho demanen carregadors, demanen tenir això cobert, demanen aigua en els corrals, demanen un munt de coses que són impossibles. A més, és que no dona, és un tipus d'animal que serà diferenciat del cavall de sella, crec jo. Això ho venem amb un preu que fa riure, no podem, aquestes instal·lacions no s'amortitzarien mai. Pere Tor destaca que la presència del cavall pirinenc als camps depèn en gran mida del consum d'aquesta carn, científicament demostrada com un aliment molt ric en ferro. Aquests animals, al moment que els venem aquí, són ecològics 100%, perquè això només ha menjat, ha estat pasturant per aquestes muntanyes i pastura de la plana d'aquí, de les planes de Cerdanya, per exemple, en aquest cas dels quins estan a Cerdanya. Després, quan van a l'engreix, és un animal que ho resisteix tot, menys embolicar-te gaire amb alimentacions complicades. Si no és una alimentació ecològica, té molts problemes i llavors pràcticament sempre és ecològic aquest tipus de carn. Paral·lelament, els carrers de Puigcerdà acullen 450 parades de productes artesans, agroalimentaris, roba i complements.